límite. No le quedó la pelota, pero busca la salida. Gol, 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 gol de Ferran Torres. Després de l'assistència, excel·lent de bé. Pim, pam, pim, pam. Ansu, dins de l'àrea. Ansu, gol, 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 gol. Gol d'Ansu Fati. La minya mal. La cosa cap a Fermín López, el Barça busca el quart, insisteix Fermín López, gol, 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 gol.